Hola! Això és Finances en Valencià. S'ha acabat 2025 i és hora de fer balanç. Hem de veure quant hem estalviat, quant hem obtès a partir de lo que hem invertit i, el que és més important i no fa ningú, quant hem gastat, quanta pasta mos han gastat. Jo sóc un poc friqui de tot això, sempre me quede la nit de cap d'any ahir, quan ja s'han xitat tots, a canviar-me la plantilla d'any i tot això, i per això puc fer este vídeo, perquè ja tinc fet el balanç i vaig a mostrar-te com ha quedat. Naturalment, has d'entendre que hasta que no es produís una venda, d'acord, no podem parlar ni d'una ganància ni d'una pèrdua patrimonial. No vaig ensenyar-te els diners que ha guanyat. Sí, els ha guanyat, però realment, com no vaig a vendre, no vaig a obtindre aquests diners. És el mateix que si jo haguera tingut un menys 50% i la cartera m'haguera caigut un 50%, doncs no els ha perdut perquè no vaig a vendre-los. Aquest concepte és molt important i molta gent no ho entén. Així que vaig a mostrar-te el rendiment que han obtès les meves inversions en 2025. A veure si així te motive un poc ahir a invertir a llarg termini, com sempre te dic. Anem allà! Bé, he ordenat les meves inversions a partir d'on tinc més diners invertits a on tinc menys diners invertits, d'acord? En borsa, enguany ha sigut un any fantàstic, molt bo, d'acord? I he obtès en 2025 un 36,46%. Això, perquè ho vegeu també en diners, són 8.496 en 94. En fons indexats, també ha sigut un bon any, he obtès un 9,7% de rendibilitat en 2025. I en diners són 1.722 euros. I finalment, en cripto ha sigut un any molt bo del Bitcoin i tal, però com jo tinc algunes altres criptomonedes, si mirem a llarg termini, doncs estic en positiu, però si agarrem 2025, doncs ha sigut un mal any. Perquè he obtès un menys 39 en 82% i he perdut 1.551 en 19 euros. D'acord? No és del tot correcte i tal, però bueno, si fem les mitges dels percentatges, per a que tingueu algo visual, doncs obtindríem que jo he tingut un 6,34% de rendibilitat en 2025. I això en diners és 8.567 en 75. Ja vos ha dit la mitja dels diners també. En 2025 la inflació ha tancat en un 2,7%. Així que si agarrem el que jo he tret de mitja anual i li llevem la inflació, els meus diners, podríem dir-ho així, han rendit un 3,64% en 2025. És a dir, li ha guanyat a la inflació. D'acord? Li ha guanyat a la inflació, si es fixeu, en dos de les meves inversions i he perdut en una d'elles. El que vull que vegeu així és la importància, perquè això no depèn de 2025. Jo vaig començar a invertir en 2020, ja fa 5 anys. I fruit d'això, de la inversió a llarg termini, és el que està donant-me a dia d'avui anualment de rendibilitat
les meves inversions. Així que volia que veguéreu visualment la importància d'invertir a llarg termini i de que quan ja portes uns anyets, doncs vas veient aquests resultats que s'han de considerar positius. Tindre un 36% en bolsa anual és una barbaritat, està molt bé. I en fons indexats, que sabeu que és el millor que n'hi ha si no tens pajolera idea d'invertir, doncs he obtès un 9,7, que també està molt bé. Tingueu en compte un 2,7% d'inflació hem tancat en 2020. I bé, era això el que volia que entenguéreu i que veguéreu visualment. Bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, doncs, des d'ací desitjar-te un fantàstic any nou, que pugues seguir gaudint de la teua vida. Feliç any nou! Si per casualitat volgueres veure l'últim vídeo que vaig publicar, doncs mira, de casualitat, així el tens. I si per contra creus que és un canal interessant i que pots aprofitar el teu temps i tot això, doncs mira, així també, de casualitat, també tens un vídeo molt interessant. Ja saps, ha passat un any nou i per tant has d'estar més motivat que mai per abraçar això de les inversions.